Bé, però anem a pans i comencem des del principi. Sabeu qui és la porca? Ho sabeu, sí o no? Aquesta llegenda. I durant aquest temps hem pogut comptar amb aquesta bèstia que tinc aquí al costat. Podeu sortir, sisplau? Sí, gràcies. Fem una cosa, els aplaudim per donar-los com les gràcies i que marxin. És que els fumaríacs com sempre van a la seva, ja ho sabeu. Doncs bé, que ara sisplau, perquè sortiu d'aquí. La porca, quan surti al carrer, tindrà la seva acompanyament de formació musical. Tindrà una música... festes de Sant Climent. Com ja m'ha explicat fa un segon, m'espero. Però em deixeu explicar això del bascú. Les primeres notes. Repiquen les campanes i una tronada anuncia que comença la festa. Els elements del seguici popular comencen a desfilar per carrers i places. Gegants, nans, balls de bastons, de gitanes, trabucaires, diables... i les bèsties, de tot tipus. Algunes han posat el tim i altres desbojarrades. Unes de més malvades i altres de més afables. N'hi ha que llencen foc i d'altres aigua. Però qui són aquests personatges? Què fan a les nostres festes? Voleu descobrir per què Catalunya és un país de bèsties? Fem un viatge en el temps. Des d'antic, la humanitat ha representat els seus sentiments i sensacions, les pors i els anhels, amb les imatges que li són més properes. Les cultures clàssiques i les religions han dotat els animals de personalitat i simbolisme. Es creen bèsties fabuloses i es fa del bestiari objecte de mites i llegendes. O bé, se'ls associa a qualitats humanes. La història del nostre bestiari festiu la iniciem a l'edat mitjana. Al segle XIII s'institueix la festivitat del Corpus Christi, amb la voluntat d'explicar a una població analfabeta episodis bíblics i vides de sants. En aquestes representacions, conegudes com entremesos,
s'incorporen diferents elements escènics, com les figures de bèsties, que serien les precursores del bestiari festiu tradicional. Dos elements antagònics han estat els més representatius del bestiari festiu català. I només tres han pogut sobreviure al llarg dels anys sense acabar de desaparèixer en cap moment. L'àliga és l'element més solemne del bestiari festiu i s'associa a la figura de Sant Joan Evangelista i Jesucrist. Antigament, només algunes poblacions que gaudien de privilegis reials podien disposar d'aquest element. El Ball de l'Àliga era la màxima solemnitat que una ciutat podia oferir a una autoritat, com a deferència o benvinguda. El lleó, també coronat, és símbol de valor, majestuositat i clemència. S'associa a la figura de Sant Marc. El bou és símbol de tenacitat i perseverança i s'associa a l'entremès al Betlem o a l'evangelista Sant Lluc. La mulassa, mula o mulaguita, apareix incorporada a l'entremès al Betlem, tot i que sovint és l'encarregada d'obrir pas a la comitiva pel seu caràcter boig i imprevisible. Han sobreviscut fins a l'actualitat dues tipologies de mulassa, les que són més o menys fidels a la forma de l'animal, i les més primitives amb un coll llarg retràctil conegudes com a guites. Els cavallets són els elements del bestiari més singulars, ja que conformen un ball que representa una lluita de bàndols. El portador forma part de la mateixa figura, simulant el genet. Processons del corpus medieval també hi era representat el mal en forma de monstres o animals fantàstics. El drac barreja atributs de diferents animals i segons la cultura el seu significat pot ser radicalment oposat. El sud d'Europa representa les forces descontrolades de la natura i per extensió el mal. Apareixien les processons en els entremesos de Santa Margarida o de Sant Miquel i l'Infern. La Bíblia s'associa a la serp i a tot el simbolisme que el cristianisme atorga a aquest rèptil com a font del pecat original. Amb els anys va acabar apareixent indistintament amb el drac. La cucafera o tarasca representa el monstre de Tarascó de la llegenda de Santa Marta, amb una forma semblant a la d'una gran tortuga. Hi ha un segon model de cucafera en forma de cuc allargassat. La popularitat i festivitat que aixecaven aquestes figures van fer que les autoritats civils i eclesiàstiques, especialment després del decret de Nova Planta de 1716, decretessin prohibicions i descuidessin el manteniment de les figures. El bestiari festiu va entrar en una important època de decadència, en què només van mantenir-se'n o crear-se'n de noves en comptades poblacions, mentre que en moltes van desaparèixer. Pel folclore del moviment excursionista permet identificar alguns animals fantàstics de cartró supervivents en algunes poblacions dels Pirineus, el Penedès i el Camp de Tarragona i descobrir el cas paradigmàtic de la Patum de Berga. Amb la recuperació de la democràcia i l'eclosió del fenomen dels correfocs, el bestiari va sortir del seu llarg període de letargia. Les primeres creacions de nou bestiari van estar lligades especialment a les colles de diables i a la figura del drac, tot i que cada cop amb més interpretacions i inventiva. A partir dels anys 80 i 90, la imaginació i la nova creació obren la veda a noves formes de bestiari festiu, amb la introducció de nous animals,
noves funcionalitats i la voluntat de reivindicar la identitat local. Moltes noves bèsties de foc s'inspiren en la mitologia clàssica, en la d'altres cultures o en llegendes locals representant personatges fantàstics. Altres noves bèsties s'han inspirat en la fauna salvatge que pobla els Països Catalans, des d'animals buscants a aquàtics, aus, mamífers, rèptils, insectes i fins i tot espècies exòtiques. La cultura i la tradició agrícola i ramadera del país o de cada poble es pot veure també en la representació en el seu bestiari d'animals domèstics i de granja. I en algunes poblacions s'han creat elements del bestiari festiu amb la intenció de fer mofa o servir de divertiment, molts d'ells vinculats a la festivitat del carnaval. Però d'altres se'ls ha dotat el caràcter solemne i reverencial que tradicionalment ha representat l'àliga o el lleó. I en alguns casos s'han recuperat elements del bestiari a partir de documentació històrica. És el cas del basilisc, que com altres elements com l'au fènix, l'orifany o el camell, no van gaudir d'una continuïtat històrica. I amb la voluntat de perpetuar la festa i obrir-la a la participació dels infants, s'ha creat elements del bestiari de mida reduïda. Alguns són a imatge de figures ja existents i d'altres creats i concebuts per ser portats per infants. De cercavila, més solemne i més irreverent, per grans i també per petits, animals reals i fantàstics, salvatges i domèstics, de pobles i de ciutats. Tots ells formen part de la festa, perquè gràcies a la iniciativa de la societat civil i les associacions culturals s'ha pogut recuperar i reinventar aquest patrimoni festiu. I Sant Climent, donem la benvinguda a un nou personatge que passarà a formar part d'aquesta família bestial. Una bèstia de foc i també de cercavila. Un personatge solemne i també irreverent. Un animal salvatge, però alhora domesticat. Un protagonista de la nostra llegenda del cirerer i el nou element del seguici festiu. Perquè la gent que fa cultura és bestial. Perquè la cultura popular no és cap bestiesa. Catalunya és un país de bèsties. Thank you.
presentar.